Hisenda, Coordinació Jurídica, Inspecció General i Desenvolupament Econòmic Sostenible. Proposa aprovar els projectes bàsics següents i sol·licitar de la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic el seu finançament. Construcció de centre municipal de dia per a joves del Cabanyal. Rehabilitació, edifici per al nou centre municipal de servicis socials del Cabanyal. Rehabilitació i ampliació de l'edifici d'escorxador per a arxiu històric en el carrer de Sant Pere 37. Té en primer lloc una petició de paraula en nom de don Faustino Villora Nicolau de la plataforma Salvem el Cabanyal Canyamelar Cap de França. Don Faustino Villora, que no... Ah, perdó. Com vostè crec que ja sap, té un temps de 3 minuts. Sí, bon dia. Com són 3 minuts, vaig a llegir-ho. Sé que arribaria i estaria millor el que jo poguera explayar-me o dir-ho, les idees, conforme les tenim assumides, però vaig a llegir i acabarem en seguida. Bon dia a totes i a tots. Senyor alcalde, senyores regidores i senyors regidors. La plataforma i l'associació de veïns hem demanat el torn de paraula al ple d'avui per mostrar el nostre suport als esforços que s'estan fent per la recuperació del nostre poble. Coneixem les dificultats que s'han tingut que superar. Calia aturar la inèrcia de 18 anys de destrucció per poder començar la rehabilitació. Ja és el moment de que tot comenci a caminar. Agraïm a l'equip de govern i als que amb els seus vots estan fent possible que les inversions per les dotacions socials i reurbanitzacions arriben al Cabanyal Canyamelar. No obstant, el problema encara no està resolt. Queda molta feina per fer. Per avançar, és imprescindible que segueixin comptant amb la participació ciutadana. Estem disposats a treballar i participar pel millor futur del nostre poble, com creiem que ho estem fent fins ara. No tenim temps per exposar tots els assumptes que ens preocupen. Sols anem a parlar de dos. Un és la seguretat ciutadana i l'altre és el patrimoni municipal. Respecte a la seguretat ciutadana, tenim l'esperança en els compromisos assumits per l'equip de govern després de la reunió de l'11 d'octubre i en les reunions entre les distintes administracions. Però, de moment, encara continuen els problemes que tots coneixem. És imprescindible que es convoque la reunió de la comissió que es va anunciar el 16 de novembre, després de la reunió amb el delegat de govern. I no sols parlem en el nostre nom, de la plataforma de l'associació de veïns. En aquest moment també parlem en nom de la Junta Major de la Setmana Santa, l'agrupació de Falles del Marítim, les associacions de veïns, la plataforma Salvem el Cabanyal, que ens hem reunit i hem fet un grup de treball per exigir l'eliminació de la venda de droga als nostres carrers. I és en nom de totes aquestes organitzacions que volem recordar que el mateix 16 de novembre presentarem escrit dirigit al senyor alcalde i al delegat de govern demanant-los una reunió per coordinar totes les accions que s'hagin de fer per a l'eliminació de la droga. El problema és greu. La Setmana Santa es va veure obligada a canviar itineraris de processons. La Setmana Santa ja fa anys, en els pitjors anys, va tindre que canviar itineraris de processons i les falles van tindre que canviar ubicacions dels seus locals, dels seus casals, per problemes amb el veïnat. I creguem que ja és el moment d'anar solucionant totes aquestes coses. Per això creguem que el problema és tan greu i que encara està ahí i que es posem. És a dir, aquest grup se posa a disposició de tot l'Ajuntament, de la corporació, de l'equip de govern, per a avançar. I acaba en seguida, respecte al patrimoni públic, hi ha un problema greu. L'Ajuntament és propietari d'entre 450 i 500 vivendes. Aquestes vivendes encara no n'hi ha un pla, que coneguem, un pla de rehabilitació ni de manteniment. Vagi acabant, per favor. Sí. Davant de tot això, desconeguem si hi ha algun projecte per a recuperar aquestes vivendes. És a dir, hem dirigit un escrit a la regidoria de Patrimoni Municipal per a que contesten les previsions. És un focus, i acabe, és un focus principal de degradació les vivendes que són propietat municipal, propietat pública, perquè també participa la Generalitat Valenciana, és un problema. I ahir es va donar pas endavant, el Consell obri la via per a expropiar l'ús de vivendes deshabitades. És a dir, com l'Ajuntament
va a complir... Vagi acabant, per favor, Sí, el temps s'ha d'acabar. I acabe. Hem vingut pues, a dir-los i a donar-los les gràcies i a parlar i a dur-los dos problemes. Uno, el de la seguretat ciutadana i dos, el de la reunió amb la regidoria de patrimoni. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè.